Pocs canvis a les noves ordenances fiscals aprovades pel plenari a Altafulla. Es congela la majoria de taxes i impostos, entre ells l'IBI, que mantindrà un tipus d'agravament del 0,88%. Tot i això, es castigarà els pisos desocupats, pels quals es preveu una recàrrega del 50% en el rebut de l'impost de béns d'immobles. D'altra banda, els habitatges d'ús turístic passaran a contribuir tributàriament com a pisos amb activitat econòmica. Entre les ordenances que pateixen modificacions trobem la taxa d'escombraries, que pujarà un 10% per a tots els veïns del municipi, excepte els restaurants i bars, en què no s'aplicarà aquest increment del rebut. La intenció, però, del consistori és bonificar tots els que reciclin i facin un bon ús de la deixalleria ubicada a Torredembarra. D'aquesta manera, el rebut de la brossa a les llars expliquen que pot disminuir entre el 5 i 15% si els propietaris dels habitatges utilitzen correctament el servei. Passem d'un projecte que abans era 800.000 euros, li costava 800.000 euros a l'Ajuntament i ho cobríem amb taxes, amb 800.000 euros, i ara el que es va aprovar al nou conveni ens costa 1 milió d'euros. D'algun lloc ha de sortir. I per això aquest 10%. Ara bé, aquest Ajuntament, aquest equip de govern, està disposat a fer esforços per la ciutadania que actua correctament. Per la que no actua correctament, no farem esforços. Al contrari, els hi pujarem el rebut de la brossa. Evidentment. Faltaria. Ara, aquella gent que va a la deixalleria o utilitza el servei de recollida d'andròmines, tindrà una unificació. Una proposta, però, en què no hi van estar d'acord els dos grups de l'oposició, que qualifiquen el sistema de bonificació i de control del reciclatge de poc clar. S'entra amb la confusió perquè la gent es pensa que, bueno, que l'any que ve no pagarà un 10% perquè tindrà un descompte de la deixalleria. No és cert. L'any 2021 tothom pagarà un 10% sense cap tipus de reducció. Serà el 2022 quan hi haurà aquesta reducció. Només una part. Durant el plenari es van aprovar altres ordenances fiscals com la de taules i cadires dels establiments de la via pública. En aquest cas es tornaran a aplicar a partir de l'any que ve les taxes aprovades abans de la pandèmia, tot i la disconformitat de l'oposició. Així doncs, s'eliminarà la rebaixa del 70% de la taxa d'ocupació que se'ls havia aplicat a conseqüència de la crisi sanitària.